aprofitem doncs per saludar ja oficialment a totes les colles. Els gegants cristians de la ciutat de Tortosa, el cavall alat de Vilaseca, els gegants de Pira, el basilisc de Reus, el moixonat i els pitots de Mont-roig del Camp, els gegants i bastoners de Banyeres del Penedès, la somera de Reus, els gegants del Morell, el lleó de Gironella, els gegants de les Borges Blanques, els gegants del Carnaval de Solsona, els gegants de la Vila de Peralada, els gegants i nans de la Pedrera de la ciutat de Barcelona, i els cabets i gegants de la ciutat d'Ontinyent, des del País Valencià. Benvinguts tots a Montblanc.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
de l'Ebre. S'arriben els gegants cristians de Tortosa. Surten en poques ocasions de la seva ciutat i avui no s'han pogut perdre aquesta festa. Benvinguts, Tortosa! Tortosa, benvinguts sigueu a Montblanc, benvinguts a la plaça major de la nostra vila.
Benvinguts, amics del Morell!
Catalunya, des de la ciutat d'Ontinyent, des del País Valencià. Benvinguts a Montblanc, benvinguts a Catalunya! Thank you.
estrena d'un any nou. Per tant, demanem aquí a l'escenari els grellers, els amics del gegant. I ens preparem per veure aquesta coreografia d'aquest any nou, el bany de l'aniversari de Matías i Lluís Serrat, coreografiat pel nostre geganter Sergi Ferrer i interpretat musicalment pels grellers dels amics del gegant. Tenim els gegants amunt, que mateix deu punts. Seguim amb el bany de l'aniversari d'en Matías i d'en Serrat. Thank you.
Treball a l'art de Vilaseca. Estrenat l'any 2019, forma part del Servici Cerimonial de Vilaseca. Ens oferirà el pas doble al cabalà de Vilaseca, amb acompanyats de la xaranca Tornats de l'Alba. Endavant, doncs, amb el treball de Vilaseca, el treball a l'art. Avui ens acompanya aquesta trobada del 30è aniversari. Cerimonial de Vilaseca. Celebra el 5è aniversari. Aquest estiu els acompanyarem a la seca a la Cuinada a la seva festa d'aniversari amb la Molassa de Romana. Endavant, el pas doble al cabalat de Vilaseca.
ball solemne d'acompanyar el xarruc grellers. Endavant, Vassilis de Reus. Thank you.
Gràcies, aquest moviment, per diners que tenen com a part d'aquesta actuació. Thank you.
moltes gràcies, benvinguts a tornar. Sabrina, un altre dels elements festius del bestiari català. Avui aquesta sortida que fa lluny de casa i a la capital del Comte de Barberà des del Berguedà, el lleó de Gironella. Demà tot, amics de Gironella, que ens oferiran el seu banc solemne. Moltes gràcies, lleó de Gironella. Per aquest any de Vipari i a continuació són els gegants del Ponent, del Cedell i la Clariana, els que van del 1989 i també ens ofereixen un dels seus anys avui aquí a la plaça Major de Montblanc. Endavant, gegants i grallers del Ponent. Thank you.
acaba de ballar la mel i la llibertat, els gegants de les Borges Blanques, acompanyats pel grup de tallers pels Merlets. I els tenim també aquí al mig de la plaça preparats per oferir-los la seva ballada de lluïment aquí al mig de la plaça Major de Montblanc. Endavant, les Borges Blanques! Thank you.
Thank you.
seguim, seguim perquè ara ens entra, diguem, cap al final ja, l'antiga espatlla amb roses i llibres. I ara veurem ballar els gegants i nans de la Pedrera, de la ciutat de Barcelona. Tots ells estrenats l'any 1998 i avui representant la ciutat de Barcelona, aquí a Montblanc, ens oferiran el seu ball de gegants. Estiguem a punt, les quatre figures dels dos nans. Sembla que ja estan a punt, sí? Endavant, doncs, amb el ball de gegants de la Pedrera. Avui aquí, a la nostra vila, moltes gràcies i continuem, perquè ara és el torn a rebre els convidats de més lluny, els convidats de fora de Catalunya. Gegants de la Pedrera. Aquesta visita de dia a dia molt blanc, aquesta gran tarda de les festes de Sant Maties.
del País Valencià, la veu dels cabells de la ciutat, continuem acompanyats pels consellers del pagat, aquest aplaudiment per un bitllet.
Darrers combinats, però els de més lluny, rebem amb aquest aplaudiment els gegants de la ciutat d'Ontinyent, des del País Valencià. De menestrius, també de la ciutat d'Ontinyent. Quan estiguin a punt, ara sí. Els darrers en ballar els anfitrions de la festa, els gegants, els grallers de Torlanc, acompanyats dels grallers, dels amics dels gegants. Ens oferiran la sardana dels veguers. Gegants, vinguin cap a la plaça. El darrer ball serà la sardana dels veguers, amb l'acompanyament musical dels veguers, dels amics dels gegants, tancant aquesta gran tarda de Sant Maties, aquest 30è aniversari dels amics dels gegants de Montblanc. Estan a punt, sí? Som-hi, grallers! Som-hi, doncs, en aquest final! I ja demanem que els caps de colla es vagin preparant.
els veguers, els amics dels gegants. I ara ja tenim aquí dalt a l'escenari l'alcalde i regidors i regidores del nostre ajuntament. També demanem la presència del nostre cap de colla. Agrair totes les colles que ens acompanyen avui aquí. Un any més hem omplert aquesta plaça de gegants i de bestiari. Aquest any és un any molt especial per a la nostra colla, ja que estem celebrant el nostre 30è aniversari. 30 anys portant i viatjant la cultura arreu del país. Aquest any tenim de convidats a uns amics del País Valencià, de les Terres Valencianes, els amics d'Ontinyent, que gaudiran tot el cap de setmana d'aquesta vila. Moltes gràcies a totes les colles vingudes d'arreu de Catalunya. Ens veiem pels carrers i places portant la cultura a tot Catalunya i arreu del país. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I ara donem la paraula a l'il·lustríssim alcalde de Montblanc, el senyor Oriol Pellissó. Bon vespre, molt breument, sobretot per agrair als amics dels gegants un any més aquesta trobada. 30 anys des que es va fundar la colla i aquell esperit, aquella flama que segueix encesa i 30 anys després avui podem celebrar aquesta trobada amb tants gegants i bestiari d'arreu del país, molt icònics, que avui ens han demostrat doncs, amb els seus balls. Per tant, gràcies per ser avui a Montblanc i que esperem celebrar-ho molts anys més. I moltes felicitats als amics dels gegants per aquesta perseverància i per no apagar mai la flama. Moltes gràcies. I ara sí anem cridant a les colles i procedirem al lliurament de records, si volen estar preparats a la banda de l'escala. Els gegants de la ciutat de Tortosa. Sí. Gegants de Tortosa, el seu cap de colla, ja el tenim aquí, es pot preparar el cavall alat de Vilaseca. Moltes gràcies, Tortosa. El cavall alat de Vilaseca. Endavant, també amb el seu cap de colla, endavant, Albert. Els gegants de Pira. Enguany, el record d'aquesta trobada, aquesta litografia d'aquests 30 anys de la nostra colla que ens ha fet el caricaturista més internacional que tenim aquí a la vila, en Joan Vizcarra. Gegants de Pira, ja es pot preparar el gegant, el Basilisc de Reus. Moltes gràcies, Pira. Gràcies, Pira. El Basilisc de Reus. Moltíssimes gràcies. Els gegants Pitota i Pitot de Mont-roig del Camp. Mont-roig del Camp, sí, ja estan aquí també. I es poden preparar els bastoners de Banyeres i els gegants de Banyeres. Gràcies, Mont-roig. Els bastoners de Banyeres del Penedès. Moltes gràcies que han volgut acompanyar els gegants de la seva població avui aquí a Montblanc. Gràcies, bastoners de Banyeres. I els gegants de Banyeres del Penedès.
Gegants de Banyeres, sí, també estan aquí. La Somera de Reus. La Somera... Moltes gràcies, Banyeres, perdó. La Somera de Reus. També els tenim aquí, sí. Ja es pot preparar els gegants del Morell. Els gegants del Morell. Tenim aquí dalt la Somera de Reus. Moltes gràcies. Els gegants del Morell. I que es prepari el Lleó de Gironella. Gràcies al Morell. El Lleó de Gironella. Moltes gràcies. Els gegants de les Borges Blanques. Els gegants de les Borges Blanques. Moltes gràcies. Els gegants del Carnaval de Solsona. Gràcies també, amics de Solsona. Els gegants de Peralada. Gràcies també, amics de Peralada. No se senten els de Peralada. Els gegants i nans de la Pedrera de Barcelona. Gràcies, gràcies, amics de la Pedrera. La setmana vinent ens veiem a casa vostra. I finalment, els gegants i cabets d'Ontinyent. Joves d'Ontinyent, aquest aplaudiment per ells, benvinguts a Montblanc. Ontinyent i a totes les colles també, benvinguts a casa. I ara sí, moltes gràcies a totes les colles, als regidors i regidores, a l'alcalde, per haver-nos acompanyat. I acabem aquest fi de festa amb una ballada final conjunta. Geganters a punt. Som-hi, doncs. Tenim la música a punt. Sí? Sí?
Sí, som-hi!